Joan, t'agrada la teva feina? Sí. D'acord, doncs avui hem vingut a Igualada a preguntar a la gent si li agrada anar a treballar, què és el que més els agrada de la seva feina i el que menys, i què farien si no tinguessin la necessitat imperiosa de treballar. Som-hi! Treballes? Sí. Soc professora de pintura i de repàs. Estudies o treballes? Estudio i sóc profe de repàs. Li faig classes de repàs a un nen de quart d'ESO i un altre de primer de batxillerat. Treballava de carnissera Carnissera. I en un supermercat. Jo soc mestra. Mestre. D'infantil? No, soc mestra de primària i m'agrada molt la feina, el que no m'agrada és la situació actual i com s'està gestionant, però això no té res a veure amb la meva vocació, diguem. Ara estic a l'atur. D'acord. I quan treballaves? Sí, i tant. Sí? Sí. De què treballaves? Administrativa. Vosaltres actualment treballeu? Esteu Ara no, jubilats? estem jubilats. D'acord. I de què treballàveu? Al punt. I Jo, mecànic. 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 Al punt, el diari. No, al punt, al textil, al textil. textil. El textil. Igualada, tio. Ja, militar. Perdó. O sigui, al textil. D'acord. T'agrada anar a treballar? No, no m'agrada anar a treballar. D'acord. De què treballes? Soc analista en una financera. I com és que vau treballar d'això? Perquè és el que havia aquí a Igualada. Bueno, el mecànic, però jo al punt... Aquí sols hi havia el punt. Vull dir que Sí. feies així i ja tenies feina. Sí. Feies una trucada i ja tenies feina. Llavors ja vaig buscar un ofici. I un ofici ja és de per vida. I com és que treballes d'això? Vaig estudiar el tema de finances, tampoc era el que m'agradava més un tema més humanístic, però considerava doncs, que tenia més sortida laboral. Tinc la meva pròpia empresa, llavors sí que treballo per mi mateix i m'agrada la meva feina, sí que m'agrada, sí. D'acord. De què treballes? Jo faig e-commerce, ventes per internet. D'acord. I com és que treballes d'això? Com hi has arribat? Doncs ho vaig veure per internet, vaig fer un curs que vaig trobar, el vaig comprar i vaig fer tot estudiant per les nits, vaig llançar-me i ja porto 4 anys i funciona molt bé. Com és que treballes de conserge o recepcionista? Com has arribat a aquesta feina? Vaig arribar per mediació d'una empresa de discapacitats. A veure, jo crec que a ningú li agrada anar a treballar, però d'entrada el que em faig ara m'agrada. D'acord. De què treballes? Aquí hi ha una mica de trampa. Jo soc professora d'aula d'acollida i treballo en un institut. I t'agrada la teva feina? Sí. Soc mestra d'educació infantil. D'acord. I sempre havies volgut ser mestre? Sí, la veritat que sí, de tota la vida ho he tingut sempre molt clar. Què és el que més t'agrada d'aquesta feina? Que, bueno, estic amb els nens petits i són molt macos i és molt divertit perquè és molt dinàmic i no m'avorreixo. I t'agrada això de fer classes de repàs? Sí, perquè m'agrada ajudar a les persones. M'encantava. Sí? Era la faena de tota la meva vida. Sempre m'ha agradat això. Estar darrere d'un tauler, estar con la gent, parlar... Exercici, fer exercici, perquè treballo amb bici, doncs potser és això que m'agrada molt, la meva feina. Sí, clar. Fer exercici. Sí. I a mi el que més m'agrada és estar amb els nens i nenes i quan fan un avenç, doncs estar al seu costat i poder-ho gaudir. L'horari, potser. Els companys. Els companys. Sí, m'agradava molt anar a treballar, sí. Hi havia bon ambient. Sí. No és ben bé la feina, però és el contacte amb els companys de la feina, compartir coses, intentar millorar els processos, tot aquest factor més humà, diguem que és una mica més entretingut. Doncs que puc organitzar-me el temps. Sí, a vegades treballo pel matí o per la nit, si tinc flexibilitat horària i agafo el portàtil i viatjo on sigui i continuo treballant sempre i quan tingui el portàtil i l'internet. M'agrada la comunicació amb les persones. I sobretot ensenyar també la cultura i com som nosaltres i acollir-los, realment és això. Doncs poder veure com els nens aprenen. Jo crec que la part que m'agrada més de la meva feina és fer entrevistes al carrer, perquè és una molt bona oportunitat per parlar d'un tema qualsevol amb complets desconeguts. I la següent pregunta que farem en aquest vídeo és què farien aquestes persones si no haguessin de treballar, si, per exemple, guanyessin la loteria i no tinguessin la necessitat de tenir una feina. A què dedicarien el seu temps? Jo tinc clar que el dedicaria a aprendre llengües. Si vosaltres penseu com jo, una molt bona manera de fer-ho és amb italki. Italki és una plataforma on podeu trobar professors de llengua particulars
o tutors de conversa de moltíssimes llengües, inclòs el català. Registrar-s'hi és molt senzill, són 3 passos, i veureu que també podeu fer classes de prova amb un preu més reduït per trobar el professor que més us agradi o que més s'adapti a vosaltres. Mireu, aquesta és una de les classes que vaig fer jo amb un professor d'alemany. Aquí és on realment practiques i perds la por de parlar. Im Sinne, dass es grüner ist, es gibt mehr Parke? Ist der Plural? Parks? Der Parks. Aha. Es gibt mehr Parks. Com he dit, també hi ha molts professors i tutors de català. Per tant, si voleu provar-ho, entreu a la web o l'aplicació d'italki i feu servir l'enllaç que teniu aquí a la descripció i el codi EasyCatalan3 per tenir un descompte de 5 euros en una compra mínima de 10 euros. Esperem que us agradi molt i que aprengueu molt català. I què és el que menys t'agradava de la teva feina? Lo que menys, netejar, per exemple. Potser el que menys m'agrada és l'edat dels nens, perquè tampoc puc triar quins nens em toquen, perquè ho decideix la meva jefa, i quan són molt petits no segueixen gaire les indicacions i m'agrada més ensenyar dibuix als nens més grans, perquè hi posen com més dedicació. Realment el que menys m'agrada és que em demanen classes d'altres coses. Que les famílies es pensin que en saben més que nosaltres i que ens qüestionin constantment. El que menys t'agradava? Pues que estàs sola, estàs en una oficina tot el dia sentada amb l'ordinador. A mi m'agrada més interactuar. Doncs crec que diria a tothom, els calés, no? Els calés, doncs, anirien de pujar una mica perquè el ritme de vida no va en comparació. Hores i mal pagat. Sí. Vam fer moltes gapagues i tot, perquè cobràvem... A més, les dones menys. Donar explicacions a, digamos, mandos intermedios, no?, que tenen una mica les mires una mica curtes a vegades. Mira, falta respecte de la gent. El que menys m'agrada, doncs, que a vegades, com qualsevol feina, pot haver algun inconvenient i llavors tens que dedicar-hi més hores per intentar resoldre, etc. No és que sigui el que menys m'agradi, però el fet de que al final és molta responsabilitat la que tens, no? Doncs, per exemple, quan surts d'excursió, doncs tens una responsabilitat molt gran. Quin paper té la feina a la teva vida? O sigui, com d'important és la feina per a tu? Aquí et sorprenderàs. La meva feina, diguéssim que jo la porto com un hobby. Jo penso que la feina hauria de ser més una cosa que t'agradi i no per tindre diners. O sigui, hauria de ser més una vocació que altra cosa. I puc ser una mica més independent i ja és més per aprofitar el meu temps i descobrir coses i poder guanyar diners. Bueno, jo crec que és una estabilitat, no? Llavors és important i crec que nosaltres tenim la necessitat de sentir-nos realitzats també, no? De que estem fent alguna cosa, que ho estem fent bé i tindre objectius. Bueno, això ho tinc molt clar. Per mi la feina és per tenir diners. D'acord. O sigui, jo no soc de les persones que pensa que ha d'estar tot el dia treballant, al contrari. Penso que has de treballar per viure bé, però que has de tenir la teva vida a part. Doncs hi ha una part que és la de poder-me mantenir i l'altra part, doncs, de poder fer alguna cosa en el meu dia a dia, no? I al final, doncs, tinc la sort que la meva feina, doncs, la faig per vocació. I posem per cas que un dia et toca la loteria i no tens la necessitat de treballar. Treballaries igualment? Jo crec que no. I em quedaria a casa, sincerament. Jugant dur. Però hauria de fer alguna cosa amb la meva vida, no em quedaré tot el dia allà a casa. Viatjar, segur. Si et toqués la loteria i no tinguessis la necessitat de treballar, amb què ocuparies el teu temps? Què faries? Amb els gossos, el camp, la muntanya... Jo practico l'agility amb les gosses, faig esport, llavors em dedicaria a això. Ho tinc superclar. Em dedicaria a estudiar, em dedicaria a escriure, em dedicaria a la vida una mica contemplativa on cal. Bueno, jo sóc cristià evangèlic, llavors la meva passió és predicar l'amor de Jesús, que és la meva principal feina. Viatjo per Catalunya i per Espanya i per Europa. Doncs això ho he parlat moltes vegades, allò que vas caminant i si ara tindríem molts diners, què faríem? Jo crec que faria alguna cosa per poder millorar algun aspecte que penso que hi ha una mancança que no s'està cobrint. En quin àmbit? O sigui... Més social o més cultural, sí. Alguna cosa així. Sí que buscaries alguna
causa... Sí. Una altra cosa que penso sempre és que hi ha tants problemes d'habitatge, si tingués molts diners, doncs això, i aquí que veig tants edificis que estan abandonats, doncs rehabilitar, intentar fer lloguer social, alguna cosa així. No em plantejo deixar de treballar, perquè a la vida s'ha de treballar, però, com t'he dit abans, jo treballo principalment pel regne de Déu. El treball és secundari, i amb els calés, els diners que em toquessin, els destinaria a fomentar alguna millor. Sempre ho he tingut claríssim. Seguiria treballant i, a més, bueno, en el meu cas, doncs, invertiria també en la meva feina. De quina manera invertiries en la teva feina? Doncs potser en materials, no? Sempre tenir els materials més innovadors o si pogués comprar un terreny també més gran, fer un pati més gran, un pati més espectacular. I ara us toca a vosaltres. Escriviu aquí sota els comentaris si us agrada la vostra feina, què és el que us agrada més i el que us agrada menys. I recordeu que a la descripció hi ha l'enllaç i el codi per obtenir 5 euros de descompte amb la vostra primera classe a italki per un preu de 10 euros o més. Ens veiem al pròxim episodi. Adeu! I com és que vas treballar de carnissera? Com va ser això? La meva àvia tenia una fruteria petitona al poble, perquè soy de Córdoba. Y yo siempre andaba darrere de la meva àvia. Abuela, ¿qué quieres que te ayude? Y la abuela decía, sí, ay, mira que eres pesada. Pero yo darrere d'ella, siempre m'agradava netejar les pomes, los tomàquets, posar-los bien posarets. Sí m'agradava això, aquell món. I jo m'adaptava molt bé, jo estava contenta, feliç. I quan vaig arribar aquí a Catalunya, amb 22 anys, vaig tindre els meus fills, però clar, ja això no podia fer-lo, perquè tenia 2. Però darrere d'això, quan era una mica més gran, digo, jo miraré. La meva germana tenia un supermercat a Capellades i va dir, vols venir? Digo, home, jo provaré. I vaig provar i vaig estar 28 anys. Carai, molt bé.